30 anys de la Falla en Vagues, Aixina de les Festes, Fallera Major de Turís i Cor d'Honor, Fallers, Falleres i Amics Tots, bona vespre. A l'any 1962, les falles del nostre poble començaven a escriure una de les històries més sòlides que coneguem. Una història que està a punt d'arribar al capítol 50 amb la mateixa força en la que va néixer. Mig segle d'existència és un aniversari lo suficientment important per a celebrar-lo com cal. I per això volem donar-vos l'enhorabona i desitjar-vos que els actes que heu preparat siguin un èxit. Sabeu que en la mesura de lo possible l'Ajuntament sempre estarà recolzant-vos. Este mig segle fa que la Falla es Barres entre a formar part del selecte club dels col·lectius més antics i amb més solera de Turís. Són 50 anys fent festa, però també, i més important si cap, mantenint de manera ininterrompuda al nostre poble la tradició de mantenir de l'essència la nostra festa més universal. Sens dubte, les falles són una part important del teixit social turistà amb la gran activitat que desplegueu i que no es limita solament a la Setmana Fallera. Les activitats que heu programat en la Falla es Barres per al cinquantenari ja ho demostren. De segur, durant aquests dies els sentiments brollen contemplant esta magnífica exposició. I per això vull recordar també a totes les persones que al llarg del temps han fet possible que es pugui celebrar un aniversari com este. Presidents, falleres majors, juntes directives, fallers i falleres, des del primer fins a l'últim. Felicitar als que aneu a personificar-lo en el 2012. Al president d'Eocadi, la seva fallera major Anna, al president infantil d'Eocadi i a la fallera major infantil Alba, moltes felicitats. En definitiva, moltes felicitats a la Falla es Barres, moltes gràcies per fer gran a Turís i la seva festa fallera i que en compliu molt més. Felicitats.